Mira, jo em dic Dolors Obiols Travesset. Vaig néixer al carrer Arc de Sant Ramon del Call, 5 bis, a la boqueria, a la botiga. O sigui que quan vaig néixer baix, que els meus pares hi tenien una boqueria. I quan me vaig casar vaig posar el principal, però llavors estava baix. Quan va venir la guerra, escolta, no ens vam moure del carrer, de la botiga, perquè com que veníem llet, molta gent va marxar, però nosaltres ens vam haver de quedar. I el dia, quan jo era petita, no teníem jocs per jugar, i jugàvem al carrer. I la meva mare treia cadires al carrer, les mares baixaven amb les cadires i els nens jugaven per aquí. I érem tots amics. Escolta, tots ens coneixíem. I entre aquests amics hi havia dos germans que vivien al número 10 de Sant Ramon del Call, número 10. Dos germans, eren quatre germans, però els dos petits tenien 15 i 9 anys. Jo en tenia 11. I l'any 38, el dia 30 de gener del 1938, estàvem jugant al carrer, o sigui, al vespre. I quan les mares ens deien, vinga, cap a casa, doncs tots a dormir. O sigui que el 30, el 29, em vaig estar jugant amb els dos germans. I el dia 30 de gener, 29, el dia 30, van bombardejar Sant Felip Neri. I l'avió que va bombardejar Sant Felip Neri, al venir cap aquí, va descarregar a Sant Domingo i Sant Ramon. O sigui que el mateix avió no va fer-ho, I va ser les 9 del matí. Escolta, quan nosaltres vam tots els vidres trencats, vam obrir, tot, hi havia guàrdia de Sau, bomberos... Bueno, van començar. Com que aquest carrer era molt estret, perquè hi havia encara les voreres, recordes que hi havia aceres? Ara no n'hi ha. Era un carrer molt estret. Es van trobar que per treure els ferits del número 10 i de Sant Ramon, perquè parlen de la Llatra, però des que per aquí, escolta, van començar a treure ferits i es van trobar que les ambulàncies pujaven pel carrer del Call i al pujar Sant Ramon del Call amunt es trobaven que, com que estava ple de runa, llavors es van decidir que els que sortirien morts els posarien a la barana, a les aceres, i els morts, els vius, se'ls enduien amb les... allò avall. Al punt de van tocar a les 11, ahir van tornar a bombardejar. Escolta, és horrorós, Perquè, escolta, tothom es va haver d'amagar, casa meva va quedar ple de gent, tothom es va haver d'amagar, i van tornar a bombardejar. I, és clar, allò encara va acabar de matar-los, o de deixafar-los, bueno, no sé. Llavors van fer això. Anaven traient els ferits i cap al carrer del Call. Les ambulàncies estaven a baix del carrer del Call. I els morts els deixaven a la cera aquesta d'aquí davant. O sigui que a davant de casa meva. I me n'hi van portar tres, tots tres, tapats amb mantes, amb el que trobaven, tapats. I com que sempre he sigut entremaliada i tenia 11 anys, em vaig veure un que era més petit que els altres dels morts. I vaig anar i el vaig destapar de la cara. I era el Joaquín que havia estat jugant jo el dia abans. Escolta, aquesta cosa em va quedar aquí dintre i dic, Joaquín, per tu haig de fer alguna cosa. I tenia 11 anys, no miré. La germana no va morir perquè al cap d'un mes va venir el pare i ens va dir, era guàrdia civil el pare, i ens va dir, he venido para enseñarle a mi hija donde le mataron a sus tres hermanos. Escolta, li van matar el Joaquín de 15, la Vicenta de 17 i la Socorro de 19. O sigui que aquests tres morts, jo ho sabia segur que hi eren. La portera van estar un mes i mig per trobar-la, perquè com que es va posar darrere de la porta, li va caure tota la casa a sobre i els gossos la van trobar a sota la porta. Quatre. I va venir una senyora que vivia al segon i em va dir, mira, he estat 2 mesos a l'hospital, però ara el meu marit ja està enterrat perquè estava baixant l'escala quan va caure la bomba. O sigui que jo sabia, 5 segurs. Me'n vaig anar un dia amb una reunió d'aquestes i els hi vaig explicar com ho estic explicant. I em van dir, tranquil·la, que em prendrem nota. Al cap de 2 o 3 dies em telefonen i em diuen, escolti, senyora Dolors, en vez de 5,
n'hi havia 16 de morts. O sigui que jo ni ho sabia, ni ells tampoc, ni ningú sabia. Però jo vaig denunciar els que jo sabia cert, perquè si no haguessin sigut cert, no ho haguera denunciat. I van trobar-n'hi 16, n'hi ha 16 de morts. I escolta, i d'això he anat lluitant, vine les cartes que m'han enviat, aquí les tinc. El primer em van enviar a la subcomissionada de l'Ajuntament, després al senyor Siurana. Però, esclar, tots aquests ara m'han desaparegut perquè com que hi ha hagut el canvi d'Ajuntament, ara no sé on aquí... Bueno, però la senyora, la regidora, em va dir, tu tranquil·la, que antes que acabem, la placa hi seran a la plaça. Escolta, els primers amb aquestes cartes que em van escriure, em van dir, els primers de maig farem la festa, posarem la placa, i escolta, i va ser una festa molt maca, em van fer raonar, que vaig enraonar, i ho vaig explicar, i llavors tothom me va aplaudir, inclús vaig dir, jo dic, això us ho dic particularment jo, dic, dono les gràcies, ara que tinc ocasió, per totes les persones d'Andalusia, Granada i de tota Espanya, que quan se va acabar la guerra van venir i ens van ajudar a pujar a Catalunya, que si la Catalunya que tenim ens en podem donar gràcies a la gent que va venir a treballar per nosaltres. I escolta, van fer uns aplausos i un senyor va venir i em va dir, em deixa donar-li un abraç perquè jo vaig ser d'aquells que vaig venir a treballar. Pobret, pobret. Em va fer emocionar, perquè vull dir, és que, és veritat, és que ara els que venen no tenen feina, llavors hi havia feina. Mira, només t'explicaré un detall. En aquesta escala, casa, ja, tu ja veus que és molt gran, perquè tinc 120 metres. Doncs pues mira, al segon pis hi van viure 24 persones, i escolta, no es van barallar mai, perquè tots eren paisanos que havien vingut d'allà, d'aquell país. Mira, aquí hi havia, aquí on hi ha la màquina de cosir, hi havia, es feia, amb un fogonet, es feia el menjar. Aquí tenia un armari, en allà dormien i aquí menjaven. I a cada habitació hi havia una família. El senyor que estava aquí, se n'anava a l'estació de França a esperar un paisano. Venien amb la maleta de fusta, amb la dona i la criatura, i li donaven una altra habitació. I així es van anar refent aquesta gent. Però, mira, el dematí quan sortien de treballar, quan sortia el que els havia anat a buscar a l'estació de França, quan sortia el dematí ja se n'enduia amb ell, que ja li havia buscat feina a l'obra. I la dona, aquí davant, era un col·legi de l'Ajuntament. La dona ja havia escrit en l'Ajuntament els nens que portava i el seu que tenia el deixaven i elles dues se n'anaven a treballar. I no anaven a fer de putes, que anaven a treballar, a guanyar cèntims. I, escolta, i així hem pujat a Catalunya. I ara, escolta, és que aquests que venen, jo no sé si és que no volen treballar o és que no en troben. Això no ho sé. Perquè, escolta, o és un altre ambient. Els que han vingut, no sé, jo amb això no m'hi puc discutir, perquè aquí en l'últim pis s'ho van quedar uns colombians. Creuràs tu que hi van arribar a haver 14 i 15 colombians i el van haver de treure del pis per no pagar perquè no s'entenien? Però escolta, si teniu pis, punyeteros, pagueu, o si no us trauran, doncs així vam acabar. El que jo recordo de Sant Felip Neri. I ara, escolta, em fan de comèdia amb el Sant Felip Neri. Ara, aquests guies, que jo no sé on els treuen aquests guies, que tenia un que diu que aquests trossos de pedra que falten de Sant Felip Neri, que els va matar, era allà on mataven els frares. Escolta, els frares qui sap on eren. Tocaven les sirenes. Els que me'n recordo més de tot era un mes de març, però és que no sé el dia, que van venir dos dies seguits, venint cada tres hores, o sigui, sortíem a jugar al carrer i la meva mare ens deia, mira, que van a tocar a les 7, que ja tornen. Escolta, i al cap de les tres hores justes tornaven a bombardejar. Mira, avui han tocat al Poble Sec, avui han tocat a Gràcia, però tu saps el que és un poble que estigui dos dies, cada tres hores, cada tres hores, cada tres hores. Anar bombardejant, anar bombardejant. Bueno, aquest és un dels que més me'n recordo.
I els altres, mira, la meva mare ens feia amagar sota el matalàs, que si arriba a caure a la casa, no sé què era passat, encara pitjor. No, a més, no et deixaven passar, i més sent crio encara menys. Però jo m'hi ficava per això. Però vull dir, ja va quedar tot tancat, que no... Perquè com que anaven traient, ja t'ho dic, tants nens que van morir-hi, doncs van tenir molta feina. Però ells ja els podien treure per Sant Sabé, però és que aquests d'aquí els havien de treure per aquí. O sigui, era més petita, no era tan gran com ara. Des de la font cap allà hi havia una casa de veïns, eh? Allò era una casa de veïns. Un dia al Museu de les Sabates, aquell quadre, aquell tros, allò era una casa de veïns que també hi van morir gent, el que no sé quins van morir allà. Allà no ho puc dir-ho perquè no ho sé. Però allò era una casa, o sigui que la placeta era petita, no era tan gran com és ara. No ho sé, quasi no t'ho puc dir, perquè, o sigui, d'on venia el carrer, ja tombava pujant pel passatge. O sigui que tancava davant del col·legi, com si diguéssim. O sigui, no, em sembla que la font no hi era, eh? Tot va marxar. Per això ara no conec a ningú, perquè tots són nous. Tot ha canviat. És que no n'hi ha. Ja dic, jo no he trobat amb ningú que sigui de la meva edat, ni més jove, que se'n recordi. Perquè jo el primer, antes de fer-ho, primer vaig mirar que trobés algú que em fes costat. Però com que no vaig trobar ningú, doncs t'ho faré sola. En aquest moment recordava quan era nana, juro, eh? Ara quan estava fent aquí així, recordava el cim aquí. Les vegades que havia estat jo aquí. Han passat? I m'ho mirava, m'ho miro. I penso, més, això ho he pensat més d'una vegada. Com pot ser la gent tan tonta? Que afusellar aquí, com pot ser que una bala d'un fusell faci això? Es té que ser... Això és impossible. Ara, també t'haig de dir una cosa, eh? Que més d'una vegada en aquesta plaça puc parlar. Ja vinc aquí, fixat aquí. En sèrio, de nanos? Hòstia, sí, hi havia llum aquí, home. Aquest llum no hi eren. Les sirenes, aviam, quan venien els avions, se sentia, feien allò. I quan ja, al cap d'un rato, ja, baixaven. Quan els avions havien bombardejat o havien passat, això, la sirena tornava. Que ja havia passat l'alarma. Clar, doncs és quan la gent... Jo recordo que últimament ja anàvem al metro, encara jo visc, vivia aquí a la catedral, aquí amb les bombes, el metro més a la vora que hi havia. Quin era? El Pas Urquinaona. Allà a la Via Laietana, una mica més amunt de la policia. Va, el metro s'omplia. Baix al metro hi havia matalassos, això sí que ho recordo jo, hi havia de tot. O sigui que si havies d'agafar el metro es pot dir quasi que no podies ni passar. Por tanta com no volguessis. Però por tanta com no volguessis. Després hi havia els refugis, però... Quan els refugis estaven fets, ja era finals de la guerra. Això en aquests barris, eh? Ara això no vol dir que millor cap a Gràcia o cap al Poble Sec, que és més muntanya, els haguéssim fet abans, oi? Però per barri antic, d'això res. Havies d'anar sempre en botigues, sòtanos, i clar, tu hi anaves i era el pitjor que hi havia, perquè si caia la bomba deixava enterrat allà. Clar, però la gent deia, hòstia, a dalt del pis, si cau la bomba fotran a baix. Sí, clar, doncs cap a baix, i a baix era el pitjor. Era pitjor, de por i plorar tant com vulguis, i gana tant com vulguis també. Jo sé que per un tros de pa, hòstia, tu, a matar amb un per un tros de pa. I jo me recordo que anava a col·legi, quan hi havia escola, que no hi havia col·legi, et daven pa, altres no existeixen ja. Una era aquí al carrer del Portal de l'Àngel. Un altre era aquí al carrer Ripoll, que les bombes també la van tirar a terra. I me'n recordo que andaven un dia, el pa era tan blanc, que deien que era de farina d'arròs. Un altre dia era tan groc, que deien que era de blat de moro, que posessin el que posessin sobre el pa semblava una piscina, perquè allò no xupava res, eh? O sigui, i tot era igual, i pues molt robo, eh?
a robar el que... De menjar, em refereixo. De menjar el que es podia. El meu pare, me'n recordo que aquí on vam anar a viure al principi, la cera, bueno, no hi havia cera, eren carrers de terra. Ja va agafar un tros i allà va plantar uns quants enciams, va plantar uns quants tomàquets, però em menjaven més els que passaven que tu, que t'ho prenien tot, encara que fossin verds, saps? Els nens que van caure aquí, els treien per aquí, aquesta porta, perquè això no era convent, no era, com se diu, no era església ni era res. Això ho tenia, no sé si era l'Ajuntament, la Generalitat, no sé qui era, era com una casa de, com es diu, que hi vivia gent, però d'aquests refugiats i coses així. I tots aquests nens que hi havien, deien, després ho vaig saber jo, esclar, en aquests moments tu no estaves, però deien que si eren refugiats que havien vingut alemans, havien marxat d'Alemanya, i uns altres deien que n'hi havien barrejats, que hi havia nens d'aquí i nens estrangers. Perquè quan hi havia el conflicte aquí, hi havia una mica de conflicte amb Alemanya, també. I van treure molts nens que els van portar a Espanya. I aquí n'hi havia molts. I jo recordo que eren petits, això sí. Petits sí ho eren. Home, més petits que jo. Jo tenia 10 anys. Sí, algo més petits eren. Jo recordo els pobrets que els havia vist aquí mig enterrats. Millor una mà que es deixi, en fi. Feia pena, vaja, feia pena. Això sí ho recordo. I aquí, això, ara està pla. Però escolta, pensa que hi havia uns muntons, com el cotxe aquell o més, tal. Clar, una viga per aquí, un ferro per allà, la casa aquesta va caure. Tot era d'aquí, d'aquesta casa, perquè el de més no va caure res. Hi ha una placeta petita que en diuen la plaça dels peixos. I allà hi havia una casa que llogaven en aquells anys, hòstia, per nosaltres allò era un hobby, carretons. Carretons, com un carretó, però carretons grans, llogaven carretons a la gent per anar a fer coquets. I me'n recordo que quan l'amo badava, et fotíem dalt d'un carretó, jo l'agafava i nanos, la mare que us va parir, hòstia, tu això amb el carretó. Sempre n'hi ha hagut d'entremaliats, que diguin el que vulguin. Avui en dia en diuen gamberros, i abans eren trinxeraires. Enfilant-se les faroles, aquí no n'hi ha, no? Bueno, aquelles faroles de ferro, que la llum eren de gas. Quantes vegades passava el del gas, me'n recordo, això, amb un pal, amb una flama a dalt, i el mateix pal a dalt portava un ganxo. I hi havia una tanca i en el llum feia... Pam, obria el gas i amb la flama l'encenia. Quan marxava, nosaltres pujàvem a la farola i pum, tancàvem el llum. I el tio, home, era un hòstia, no, escolta, coses de canalla. Això aquí a la plaça, perquè aquí hi havia una placeta. Aquí al carrer Ripoll i Misser Ferrer i això, hi havia una placeta. Que per cert, que una vegada hi va caure una bomba, va fotre un boquete, que hi havia uns fusters, veus les coses, ara me'n vaig arribar, hi havia uns fusters, ja grans, i me'n recordo que el cap, amb on li va tallar el cap, i això que es posen per l'ombra, pel toldo, allò, com una caixa, perquè no es mulli quan plou, allà li van aparar el cap allà dalt. I m'acordo que la canalla ens el mirava i em deia, molt fuster, fuster. Però bueno, ella va quedar enterrada, esclar. Va quedar sota una volta d'escala, que avui en dia es fan així, no? Abans feien així, les escales feien com mitja curva. Doncs allò és el que va aguantar la casa, bueno, la casa, el que va caure allà a sobre va aguantar allò, i ells van quedar enterrats allà sota. I la Creu Roja, bueno, Creu Roja, sense Creu Roja, i soldats, els que van anar a treure escombros, a treure morts i ferits, les van localitzar perquè els sentien que ploraven o cridaven, no sé, i les van treure d'allà. Clar, despentinades, plenes de pols, plenes de cops, sang per la cara, per cap, per tot arreu, escoles garrapades, en fi. Doncs ma germana, deu no li parleu de res d'això, perquè no. Es fot com histèrica i no hi ha que jo n'he fet dos o tres entrevistes i... Vols venir? Què? Què dius? Ni hablar. Escolta, jo li dic, perquè aviam si pica, dic, escolta, paguen molt bé, paguen bé, vine que te faran calés. No, donin el que doni la gana. No, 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 no hi ha manera, n'hi ha manera.